El paisatge que rodeja aquesta casa és molt impressionant, no? Tots els pins i aquesta cosa de les canyes i les plomes i tot el que és com molt salvatge, no? Saps allò de l'Stendhal, no? Un cobriment de tot, no? D'acord, quasi bé per veure la casa, que em va impressionar molt. Va ser com, no sé, una impressió, potser perquè no me l'esperava o perquè no la coneixia, i això que jo he estudiat, eina, arquitectura i tot, vull dir que un arquitecte per nosaltres conegut. Tenia com la sensació que era un lloc que estava com molt afectat per al temps i per el pas del temps i pels avions, que són una constant, no? Vull dir que cada 3 minuts hi ha un avió, és a dir, a la casa no s'hi pot viure. I a partir d'aquí va ser quan vaig començar a pensar com viure a la casa, no? Com puc jo viure aquí, o com a mi m'agradaria poder-me introduir, o com seria possible, no? I bueno, vaig començar a fer-me preguntes i clar, evidentment va començar a aparèixer aquesta idea de l'ombra, no? De l'ombra, la taca, el fantasma, sobretot, no? Però la taca de tinta era molt important perquè treballo molt amb tinta i llavors era com esquitxar la casa amb gotes, no? He treballat per un costat amb 3 performers més, que no són ballarines, que per mi això era molt important, que fossin unes persones que no tenen efectes, diríem, de moviment, sinó que fos un moviment natural, molt natural, i que poguessin interactuar amb petits racons de la casa, no? Després, a nivell de l'equip tècnic, també hi ha hagut l'Adolf Alcañiz, que és un superprofessional del tema d'edició, de gravació. També hi havia el Llapis Pan, que va venir diverses vegades aquí per gravar els sons dels avions i tal. Hi ha una col·laboració molt directa amb la Barbara Helt, que ella és una compositora i flautista americana que fa molts anys que està resident aquí a Barcelona, i em va semblar que era la persona ideal per acabar de completar aquest equip, especialment pel vídeo i especialment pel so, perquè aquesta casa té un so. Si algú té, és so.